entenem que tot aquest és un espai de debat i pensament crític. No sé si es podria aprofitar aquest programa que contempleu de cara a projectar diferents documentals en el concepte de Cinefòrum. Ho dic perquè em consta, perquè n'hem parlat ja amb gent aquí present que ja els hi sona o ho tenen pendent, si es podria projectar justament per parlar i debatre un documental que ara mateix està en el YouTube, que porta més de 130.000 visualitzacions, que es diu La mentida, i que parla de coses com el referèndum d'Escòcia, en realitat coses que han treballat els mitjans de comunicació, coses generals del món de manipulació de masses, com afectant l'opinió de la gent, i després coses d'aquí del procés català. Vull dir, perquè també em consta que no ens enganyarem, aquí hi ha molta gent independentista, crec que pot ser d'interès per tothom, i sobretot tenint en compte que va ser una de les reclamacions d'una vaga de fam que va durar 30 dies per la independència, que va acabar aquest 30 d'octubre, completament silenciada per tots els mitjans de comunicació. Jo a més soc metge i primer de tot agrair tots els sanitaris que estan aquí, i jo a més vaig fer-li el seguiment mèdic a aquesta persona en qüestió, que és el David Robantos, que es coneix a tots els que han acabat col·locat a les cúpules de Catalunya i que porta anys denunciant la farsa del procés, intentant que ens unem tots els independentistes per fer una declaració unilateral al Parlament. I en aquest sentit, independentment de si estigui més d'acord o menys d'acord, penso que obrir un espai de debat i crític per visualitzar-lo, tant si s'ha d'atacar visceralment com estaria d'acord, però penso que estaria d'interès per tothom. Moltes gràcies.